Front de Bascònia. Anacronisme simpàtic. Una carreta de bous transporta amb la seva lentitud segura la càrrega d'artilleria. Les milícies basques assetgen un poble, Villarreal, el qual encerclen amb les tenalles de foc de la seva decisió i de la seva energia. Aquesta escena, presa en el moment de la lluita, posa en evidència l'esclat de les bombes enemigues enmig dels soldats bascos. Des de darrere de les cases es llencen granades contra els nostres heroics lluitadors.